Doncs avui estem aquí altra volta al bancal, fent feina, i com vegeu hem desmuntat ja, hem llevat totes les sarments que sobraven, hem seleccionat les sarments que van a quedar-se ja durant tot el procés vegetatiu d'enguany, i ara el que ens queda és llaurar un poc la terra per a controlar l'herba que tenim i evitar que es faça massa gran. Després també segarem un poc el tema que està en les camaes dels ceps, en la línia en què estan els ceps, per a llevar un poc l'herba aquesta que tenim allí i ja els deixarem tranquils per a que el raïm vagi madurant.